Santa Mujer Verònica. L'origen de la confraria està íntimament lligat al gremi dels barbers crevientins, probablement pel detall que aquests professionals cobrien el rostre dels seus clients després d'afaitar, igual que va fer la dona Verònica amb el rostre de Jesús. Un origen gremial i familiar que és un dels factors més rellevants i transcendentals de la nostra Setmana Santa, convertint-se en un dels seus signes d'identitat que s'ha aconseguit conservar amb el pas dels anys. La confraria ha processionat durant la seva història dues imatges, la primera obra de l'artista Antonio Ruidavest de mitjans del segle XIX i que en estos moments es troba exposada en el Museu de la Setmana Santa de Crevillent, sent aquesta substituïda el 1955 per l'actual imatge tallada per l'escultor andalús establit en Madrid Carlos Monteverde. Monteverde va tallar una imatge tradicional de rostre melancòlic quasi absent de llàgrimes, imatge de vestir que col·locada de peus mostra el vel amb el qual va netejar la sang de Crist camí del Calvari. La Verònica està elegantment avillada amb un ric vestit i mantell brodat per la crevientina Maria Teresa Pàmies. Una de les característiques de la confraria és la seva participació en la cerimònia de l'abraçada de la Morquera, on davant de la sempre expectació de milers de persones, la Verònica deixa representada la Santa Faç de Crist, obra de l'aquarel·lista fill adoptiu de Crevillent Julio Quesada Guilabert.